filosofia de primer A i aquesta és la meva endivinalla. Surt quan plou. Em porten a sobre. Quan fa sol, què és? Hola, sóc la Nora de primera. Aquesta és la meva endivinalla. Té forma de quadrat i porta un barret. Què és? Hola, sóc la Nicole de primera. Adivina, adivina ja. Cora i no té peus, bufa i no té boca. Què pot ser? La resposta és un parasol. La resposta és una casa. La resposta és un huracà.